S'apaga el generador del carrer Aragó i això provoca una caiguda del servei d'internet i fibra. Aquesta és una de les notícies més llegides d'aquesta setmana a Ràdio Tordera. En el 5, el quartet sènior del patinatge artístic Tordera es classifica pel Campionat de Catalunya. L'equip va obtenir a la semifinal 40,29 punts i va finalitzar en segona posició. En el 4, baixen els naixements i defuncions a Tordera i pugen els casaments durant el 2024, tot segons dades del jutjat de pau. L'any passat ens va deixar un saldo positiu de 17 persones. En el 3, més esports, el torderenc Marc Siurana repeteix com a entrenador a l'All-Star 2025 de la Supercopa. El partit es disputarà avui a les 6 a Cerdanyola del Vallès i enfrontarà dos equips formats per 8 jugadors i jugadores de la màxima categoria. En el 2, com avançàvem, s'apaga el generador del carrer Aragó i això provoca una caiguda del servei d'internet i fibra a bona part del municipi i urbanitzacions. La situació dels veïns es va desencallar dimarts després que l'Ajuntament de Tordera aprovés un acord per exigir a Telefònica la retirada immediata del generador que s'havia instal·lat sense autorització. I la notícia més llegida d'aquesta setmana és que Inditex ampliarà la capacitat logística disponible de Tordera, en un comunicat tan detallat que reordenaran part de la seva activitat a Catalunya. La intenció és que a Sant Adrià de Besòs hi hagi les futures instal·lacions per a les activitats de disseny i desenvolupament del producte.